Bon dia, bon dia. Què anem a fer avui? Doncs avui anem a fer Skating Cross. I per on anem? Doncs per un bosc meravellós, ple d'avets superxulos i molt top. Estem a la Cerdanya francesa, Catalunya Nord, concretament al Matemale. I podem fer moltes activitats aquí. Ja veureu. Anem a fer una ruta molt xulilla, bastant plana, que passa per poblets molt xulos i per boscos i un entorn com aquest. Són les 7 del matí i estem a França. Una abraçada. Fins ara. Estic molt feliç perquè aquest entorn és molt xulo. És una temperatura molt agradable, s'està molt bé. Ahir va ploure una miqueta, sí, a la tarda, és normal, estem al Pirineu, però pel matí creiem que serà un dia molt top, molt xulo. Disfruteu molt. Maybe you're not alone and there's someone else. There's so much I want to know. Why don't you answer your phone? I'm here outside your place. May I come in and taste the freckles on your face? Put my legs around your legs. I guess I'll sit here and wait. I sí, em podeu dir que sóc un flipat, sí, teniu raó, però és que a mi m'encanta tot aquest entorn. Quina il·lusió! Ara aniré a una torre que és una meravella medieval, el que queda d'una meravella medieval. Era una antiga fortificació que donava pas des de l'esplanada cap a l'interior. Aquí teniu la torre, mireu quina xulada, una meravella, cap a l'interior de França. Una passada, xulíssim. I és que com no m'ha d'agradar venir a llocs com aquests, si això és medieval. Maybe I should make it. Tot l'entorn, l'accés cap a l'interior. If we were face to face, would you be the first to break? Though I did see a blade on your cheek, so maybe I'll wait. I'm in hell, hoping to sort it out. Still love me, like actors on a stage. Are the cameras ready? Mireu que mones, com em controlen, com em vigilen. Estan pendentes del que faig. Vigilen a les seves petitones i estan per aquí pasturant. Són una passada. Són animals agressius. Hem de respectar simplement. D'acord? Ja venen a veure què passa. Ens veiem. Adiós guapis. Adiós carinyos. No està ple. Allà en tenim un al mig. Quina passada, típic cafè francès amb el seu riuet al costat. M'encanta, guapíssim. Molt bon dia. I com no, aquí tenim el Nuc nedant, es fa aquí uns bons nedos. Nuquito de Can Rutes, molt bé, Nuc.